al final estem enjudiciant els mateixos fets i estem enjudiciant els mateixos fets a moltes instàncies judicials, això va en contra nostra, perquè merma el dret de defensa, sí? Però al final resulta que potser seran ells que, és a dir, seran els òrgans judicials que cauran en múltiples contradiccions, no? Uns catalogaran uns fets, diguéssim, d'una mena de delicte, els altres els catalogaran, diguéssim, d'una absolució. Aleshores, nosaltres jo crec que és moment, ara més que mai, de seure'ns, estudiar a fons totes les resolucions que van sortint i a partir d'aquí decidir què fem. Si som nosaltres que comencem a iniciar causes, diguem-ne, no? Per prevaricació, o som nosaltres que utilitzem això encara en el curs judicial que queda obert, no? En els recursos que queden oberts. Però jo crec que és moment de seure'ns i de valorar exactament què és el que ens estan dient tots aquests òrgans judicials diferents. Uh-huh. Llavors, la meva situació és molt clara. Jo segueixo processada per un delicte de rebel·lió. Això el Suprem no ho ha canviat, diguéssim, el Tribunal Suprem, i crec que també hem vist que no té cap mena d'intenció de canviar cap mena de processament ni de canviar expedients d'un tribunal a un altre. Per tant, jo segueixo allà, acusada de rebel·lió, i segueixo allà acusada de rebel·lió amb molts més motius en l'acusació com a secretària general d'Esquerra Republicana que no pas com a diputada al Parlament de Catalunya. Vegades que n'he parlat amb el Jaume Asens, perquè m'he volgut saber exactament què és la proposta que proposen, va molt indicada, diguéssim, a ser una solució parcial a la causa general que nosaltres tenim oberta. Llavors, nosaltres podem estudiar aquesta solució parcial, però per nosaltres no deixa de ser una solució parcial d'efectes clarament molt dubtosos, no? Perquè ens torna a deixar a mans dels tribunals. És una reforma del Codi Penal que li hauríem de donar suport al Congrés dels Diputats, amb les contradiccions polítiques que això ens genera, si a més a més una reforma del delicte de sedició i nosaltres mateixos ens hem de condemnar com a sediciosos, però diguéssim amb unes penes diferents, és igual, això genera una contradicció política molt gran. Nosaltres no vam cometre un delicte de sedició, nosaltres mai vam utilitzar la violència per defensar les nostres idees, el projecte polític que creiem que és millor pel nostre país. El que ha de passar és que tinguem un acord, diguéssim, per anar a la taula, que tinguem un acord, diguéssim, de com nosaltres portem les propostes en aquesta taula, sí? Ho crec clarament imprescindible. Aleshores, això no ha de ser un obstacle, diguéssim, a que la taula segueixi. Jo, la mesa de negociació del conflicte polític, si realment és una mesa de negociació del conflicte polític, si realment pretén la resolució del conflicte polític, això no passarà d'avui per demà. Sí? Evidentment, un conflicte polític té molts factors. Jo crec que és un conflicte polític d'anys de durada, parlem de més de 20 anys, 25 anys, que la part catalana avui necessita un procés de reflexió, de debat i d'acord i d'entesa abans de tornar a seure en aquesta mesa de negociació del conflicte polític. No estic d'acord amb que ho sotmetem a les eleccions, en un marc electoral, o que això sigui cap mena d'influència en aquest moment, sí? Perquè les meses de negociació del conflicte polític, si realment són això, meses de negociació del conflicte polític, no estan dependents, no poden quedar influenciades per elements conjunturals. Poden ser unes eleccions, pot ser uns pressupostos generals de l'Estat. Si ens creiem que la mesa de negociació és estratègica, nosaltres hem de poder-la anar preparant al marge d'elements, diguéssim, temporals, conjunturals, com poden ser fins i tot unes eleccions al Parlament de Catalunya. Hem d'analitzar, hem d'estudiar la proposta de pressupostos generals de l'Estat que projecti el govern espanyol en funció, diguéssim, de la situació actual que tenim a nivell social, a nivell econòmic i sobretot aquesta situació que dona la pandèmia. Evidentment, si hi ha un marc d'entesa de pressupostos, si Catalunya rep la part, diguéssim, de suport, d'ajuda d'aquests pressupostos generals de l'Estat, que els hem de veure com un instrument per ajudar la gent a sortir de la crisi, estarem en millors condicions, diguéssim, d'acudir una mesa de negociació del conflicte polític. Què és el que ens hem de marcar ara mateix? Marquem-nos l'objectiu d'intentar demostrar a les urnes una cosa que fins a dia d'avui no hem estat capaços de demostrar, que podem guanyar unes eleccions per més del 50% dels vots. És una mica el que intentem dir des de fa un cert temps a la gent d'Esquerra Republicana. És a dir, n'hem de ser moltes més, diguéssim, hem d'aconseguir una majoria imbatible. Per nosaltres una majoria imbatible es va construint a mesura que anem obtenint mandats per més del 50% a les urnes. No ens posem tampoc, crec, exigències que no podem complir.
I crec que aquesta ha de ser una de les lliçons apreses de tot el que portem treballant aquests últims anys. Una majoria imbatible, una majoria de més del 50 o del 50% és absolutament necessària, però no és suficient. Perquè sabem que una majoria del 50% a les urnes en unes eleccions no ens portarà l'independència ni ens donarà la república. Ni l'Estat canviarà de l'estratègia que ha anat seguint, d'utilitzar la repressió política, de crear aquest marc d'ofensiva en contra del projecte republicà. El país necessita aquesta vocació i necessita gent sobre terreny que es posi al costat de la gent que està patint, que ha de baixar les persianes dels comerços, dels restaurants, dels bars, que pensi solucions per sortir d'aquesta crisi sanitària, que acompanyi la gent en una situació emocionalment difícil, d'incertesa, que estigui al costat de les necessitats de les escoles. I això també ho volem fer. I això jo tinc més dificultats per fer-ho, perquè no hi sóc aquí, no hi puc ser, no puc ser sobre terreny. A les llistes hem de continuar explicant que reivindiquem la lluita contra la repressió, però al final les llistes el que fan és presentar persones perquè ho puguin ocupar llocs. I hem de ser molt honestos amb això.